El Hard Rock és incompatible amb el model de país que volem i defensem des d'Esquerra. El joc i el model de turisme massiu que representa el Hard Rock és depredador del territori i de la salut de la ciutadania. És especulatiu, insostenible i ens allunya de la cohesió social. Per això Esquerra Republicana registrarà avui mateix una proposició de llei per lectura única per revertir la rebaixa fiscal i les modificacions imposades ara fa 10 anys. La rebaixa fiscal de la que parla el president parlamentari d'Esquerra és del 55% que pagaria un casino fins al 10% que es va permetre a Hard Rock, un facilitador perquè aquest macrocomplex arribés al Camp de Tarragona. Aquesta nova proposició de llei va ser registrada aquest dimecres 13 de novembre, una proposta d'Esquerra i que presumiblement tindrà el suport del PSC, ja que és part del compromís que van prendre per la investidura de Salvador Illa. Des de la plataforma Aturem Hard Rock, contraris a aquest projecte, remarquen que encara que s'hagi volgut vendre com l'inici del final del casino, hi ha molts altres tràmits que encara s'han de fer per a aturar l'arribada del macroprojecte a Tarragona. En cap cas vol dir que automàticament s'aturi, que hi ha altres mesures, no? O hi ha altres propostes que també portem assenyalant com a plataforma des de fa molts anys i que hem fet arribar tant a Esquerra Republicana com a la resta de grups parlamentaris que ens han atès o ens han escoltat durant aquests anys, que creiem que són necessàries per acompanyar aquesta proposta, com són doncs la retirada del PDU i la retirada de la llicència de casino a l'empresa Hard Rock. De fet, recorda que el mateix partit que ha impulsat ara aquesta proposició de llei ha estat al capdavant del govern i sap perfectament, assenyalen, què poden fer per aturar-ho de veritat. És un partit que portava el govern els últims 4 anys, amb el qual ens hem reunit, hem fet propostes i saben perfectament totes les eines que tenien sobre la taula per aturar el Hard Rock i en cap moment han decidit fer-ho ni han tingut la voluntat de fer-ho, no? Altres peticions que s'han inclòs en aquesta proposició d'Esquerra són eliminar l'article 11, que habilitava les empreses gestores del casino a oferir crèdit als clients, el 15, que estipula una compensació per a la Generalitat per la tributació del 10%, i l'article 18, que implica una tributació específica sobre la taxa turística.